Ja hem arribat així damunt, a dalt del Picallo, estem així al costat del vèrtex geodèsic, se veuen unes vistes espectaculars. Bueno, el port de Sagunt, que tampoc és que siga molt bonico, però bueno, vamos, que estem en plena Serra Calderona. Hem desplegat la paradeta i tenim este SD Resort que ha dut Héctor sense res, no té connectat ninguna clase de antena y per ahí está entrando, bueno, per ahí están entrando algunes emisores. Així tenim una torre que té dipols en X mirant cap a València i llaguis mirant cap a no sabem a on. Didac diu que si donen servei igual a la plana baixa o algo. I esta és la caseta de Cellnex enorme, una torre de recepció com sempre i així un altre un radioenllaç ben gros. Per ahir hi ha algun panell de TDT, me sembla. Antenes que no sabem si potser són del DAB, ahí dalt del tot. Esta caseta tenim clar de qui és. Ahí veiem algunes d'aquestes típiques antenes que gasta Radio Nacional, pues així emet pues, les 4 ràdios de Radio Nacional en isofreqüència en el VDAC i ahí hi havia un parell de radioenllaços, n'hi ha un altre, que apunten cap a València, imaginem que per a recepció dels senyals. Una miqueta més cap a l'est trobem una segona caseta de Cellnex, segons hem vist en el cartell que hi ha en la porta, també en alguns radioenllaços de totes les pluralitats possibles. Una llagui que li falta mig director, algun parell de llaguis, per ahí antenes en dipols en X, algun panell de TDT per ahí a la dreta, més llaguis cap a dalt i vàries parabòliques de recepció de satèl·lit, l'antic logo de Retevision. Així tenim una torre que no sabem de què és, està de que té dos monopols i una caseta hexagonal, pareix, i que no hi ha ninguna identificació de qui és la caseta. En canvi, així tenim una torre ahí que pareix que és una creu ortodoxa o jo què sé. En la porta posa Enagás, que tingueren plaques solars antes, però vamos, ahí tenen dos llaguis, una apuntant cap al sud i l'altra cap al nord, i estan les dos en el coaxial tallat. Després, així, pues tenim una caseta verda que també se senten els ventiladors funcionant en per lo menos 1, 2, 3, 4 radioenllaços analògics, llaguis cap al sud i dipols cap al nord, tal com ha dit Héctor, i per ahí, pues, no sé, radioenllaços varios. Finalment, així, l'última caseta de més cap a l'est, en la porta hi ha un cartell però no m'ha arribat a llegir si posa, només diu que està connectat a l'alarma, però no sabem de qui metes així. FM no pareix que n'hi ha, que llagui caiguda, alguns radioenllaços, panells de TDT vells perquè s'han fet grocs, telefonia mòbil i, bueno, antenes vàries. Bueno, estem fent escam de TDT i estem averiguant coses a veure perquè hem vist en el canal 27 el múltiplex de Torrent, que en teoria hem vist així, però hem trobat en uns noms de canal un poc raros, CH i molts números. Entonces no sabem si és que se'ls ha desconfigurat el múltiplex o si és que emeten per la mateixa freqüència el mateix contingut però coses diferents. Bueno, total, que el sitio de Televalència i el que se suposaria que és part de televisió està en negre. Ens han de fer ara escaneig una miqueta més detallat. Veieu això? A tope el canal 29, que és el canal 29, a fondo d'escala. Este torre deu de ser de la Generalitat i està emetent el múltiplex autonòmic. El 27 al final no donava res raro, sinó que és simplement el MUX local de Torrent, que sí que pareix que estigui eixint des d'ací, des de la torre de Cellnex. Vale, torre baixa i puja quan apuntem a Cellnex. El 43 más de lo mismo i el 46 també.
conclusions, estan així en Celnex, estan tots els estatals, el RG1, RG2 i els 5 MPs, els locals de Torrent i València, l'autonòmic està en l'altra torre, que és de la Generalitat Valenciana, Pirates no hem trobat ninguno, el 4K tampoc està, i el local de Sagunt està pagat. El 4K està en el vedat, això té que estar confirmadíssim. Pues bueno, ja baixem, deixem enrere els emissors del Picayo i baixem a un mitabalo que n'hi ha allí baix perquè anem a captar els radioenllaços, a veure si captem algun radioenllaç i pensem que així dalt n'hi haurà massa soroll com per a sentir res. Llavors anem allí baix que estarem una miqueta més resguardaets. Ja estem així en el santuario de la SMA Virgen Milagrosa. ¿Pero eso también está chaval? Claro. Era santísima. ¿Qué? Digues. De la SMA Virgen Milagrosa. Hostia. Es que eres previsible hasta ir baja, I anem a veure, ja hem enxufat ahir el dipolet i el SDR junt en el filtro de FM. A veure si rebem algun radioenllaç. Pues podem tirar primer a la banda de 800. Tu, que no esteu fent res, menegeu, penxeu. Però si el penxes no pots manejar-lo, home. ¿Que no? Esa es tu opinión. Ahí estem posant en l'estació número 6 del Via Crucis. Per ahí estem veient 240 Clàssic. Probar enllaços? Sí, jo m'he trobat alguns, però estan apuntats no sé on. Ahí estem trobant 240 Clàssic i de tot. I... Cadena Dial! Si estan enfocant cap allà, cap al sud. Menudos putos desastres, que son los de Radio Valencia. A veure si és que és un enllaç de reserva. ¿Reserva para qué? Però si així no tenen res. Si anem a veure si ja l'hem tota des d'allà. Home, igual això explicaria per què arriba tan mal al riu. Igual... Hòstia, que ca! O siga, que tenen el radioenllaç de la longitudinal mirant cap així i per això... Però entra molt forta? Considerablement. Entra igual de rascar que per tots els jocs, no? A veure, bueno, entra més fluixeta que els 40 Clàssic. Però un radioenllaç no és tan omnidireccional. No, o no hauria de ser-ho, que és diferent. No hauria. No has de